Rafa, jo tot sol no podré, M'hi estaré tota la tarda. Doncs mira d'afanyar-te, que no puc tancar la parada per un repartiment. Iago, per alguna cosa et vaig agafar, xato. Ja, però si no haguessis deixat plegar l'Isabeleta tant d'hora per anar a la congregació, doncs podries acompanyar-me. Mira, ja he intentat convèncer-la, però quan es posa tossuda és impossible. Tu ets l'amo, no? Que només se t'oblida amb ella. Iago! Doncs tota la merda. Hòstia, perdona. Tu un altre cop? No pot ser. T'hauré de tornar a ajudar. M'ho he guanyat a pols. Per burro. Em dic Walter. Iago. No m'agraden acordar diners. No se sap mai. No és aquí on van robar fa poc? Sí. Ei, Walter, he de tornar a la parada. Gràcies per ajudar-me. A què? A llançar fruita per terra? No, tio, t'ho dic de veritat, que era molt de curro. O sigui, al final hem repartit totes les caixes de la furgoneta. Massa temps lliure, ja ho veus. Escolta, has enllestit abans del que pensaves, no? Podríem fer una cervesa. Va, tio, que ens la mereixem. No t'ofenguis, però tu ets gai, oi? No. Però si fos, seria cap problema? No. No t'hauria d'haver preguntat, ho sento. Ja podem fer la cervesa, ara? Va, que no m'ho fes! Jo estava enamorat com un idiota. Tots estem igual quan ens enamorem. Sí, ho hauria fet tot per ella. Bé, és que ho vaig fer. El què? Vaig remenar una mica els comptes, ja m'entens. La noia no es conformava amb poc i vaig haver d'estirar més el braç que la màniga. I et van enganxar? No, però pels pèls. Ara, la noia em va deixar igualment. Però saps què vaig pensar? Que es passen amb els impostos, tio. Els primers lladres són ells. I jo volia diners per fer feliç la meva nòvia. Si això hauria d'estar subvencionat. I tu? No t'ha passat mai res semblant? No has fet cap bogeria per algú? Per subvencionar la teva felicitat? Jo l'he cagat molt a la meva vida. Però va ser al revés. Vaig conèixer algú i vaig deixar de fer el burro. I també se'n va anar. Perdona, és que sempre que hi penso em quedo fet una merda. T'ensorres. Ja has tornat a fer el burro. Li vaig prometre a algú molt proper que... just abans que morís, que no hi tornaria. I... jo penso complir. Bé, jo me n'he d'anar, que si no el Rafa em matarà, Està pagat. Doncs gràcies. Adéu. Què n'has tret? No crec que hi tingui res a veure. Deixem estar. Tampoc en podem estar segurs. I el Gerard vol un nom i ràpid. I penses fer que se les carregui el llagó aquest? Penso fer que l'amo estigui content. És el que ens interessa a tots. O no? Em pensava que series al despatx. És l'hora de l'Àngelus. L'Àngelus? Deixa-ho estar. Que siguin bones notícies. El llago aquell. He fet progressos. Per començar, no té cap coartada per la nit del robatori del basar. I què? Jo tampoc no puc demostrar on era aquell vespre i no per això sóc sospitós. Sergi Fries, el mosso que es va encarregar del cas. Va fer 4 preguntes al fill de la Patrícia i poca cosa més. Tu i jo sabem que no s'escalfaran el cap per un cas tan petit com aquest. El mosso aquest i el llago es coneixen. Què vol dir que es coneixen? Són nòvios? Perquè te'n facis una idea, més d'una vegada
han sopat en família. Això es posa interessant. El Iago ha delinquit prou per estar tancat una bona temporada, però està al carrer. I el més curiós de tot és que en tots els seus merders, el Sergi Frías ha estat sempre pel mig. Tu creus que el Iago no està a la presó gràcies al mosso? I si en el passat l'ha ajudat en coses molt més grosses, no li costaria gens tapar-lo en un atracament com aquest. Continua. Treu-li més merda. Després ja serà cosa meva. No tinc família. Ets dels pocs amics que en queden. Us han fet mal a tu i a la teva dona. I volia ajudar-vos tant com pogués. Perquè jo també sóc de protegir la gent que m'estimo. I perquè en el món que em moc estic en disposició de fer-ho. Què és això? Iago Vilches? Treballa al mercat. I tinc raons de pes per creure que és un dels atracadors de l'últim robatori. Però no heu de patir per res, la Patrícia i tu. El tinc vigilat. Gràcies. Però la Patrícia ja té un home que la protegeix. Del Iago ja me n'ocupo jo. Si necessito res teu, no pateixis, t'ho faré saber. I allunya't de la Patrícia, o la pròxima vegada no hi haurà amistat que valgui. Hola. Hola. Voldria parlar amb vostè, a soles, però ara no. Si pogués passar pel basar aquesta tarda d'hora. Ho intentaré. Gràcies. És que, clar, després obrim i és més complicat. D'acord. Doncs fins després. Fins després. Adéu. L'altre dia amb un amic mallorquí, aquesta vegada amb qui? Amb l'àvia txecoslovaca? T'ho creguis o no t'ho creguis, ha anat a dutxar-se i ara torna. Li hem anat jo. Tu i ton pare us passeu molt amb mi. I un dia d'aquests no podré més, us engegaré a pastar. Llavors us adonareu del que us heu deixat perdre. Veig que no ha canviat res al barri. El bon rotllo entre el personal continua. Home, Gonzalo, fas tu per aquí? He obert una paradeta de menjar preparat al mercat. Menjars preparats al tastaulletes. Un tastaulletes no és una persona que comença moltes coses i no n'acaba cap? Vull dir que canvia de gustos constantment? És un joc de paraules, però potser és massa elevat per vosaltres. No t'enfadis, home. Tu ets un cuiner de nassos. Ja et vindrem a comprar. Va, deixar alguns anuncis al taulell, si vols. Amb la primera comanda us faig un 10% de descompte. Oh, carai, que generós. Bona tarda. Hola. Gràcies per venir a aquesta hora. És que la meva dona està molt trasbalsada i m'agradaria mantenir-la al marge. Ho entenc perfectament. Se sap alguna cosa més? Hi ha algun sospitós? No. Ho hem mirat tot amb lupa i res. Creiem que pot ser un atracament sense cap mena de connexió amb el de l'Hospitalet. Un robatori fet per delinqüents comuns. No ho sé, són moltes casualitats. Sabien com havia anat l'atracament a la joieria de la Patrícia. I coneixien els nostres moviments i els nostres horaris. Jo, la veritat, no crec que siguin els mateixos. També podria ser. Però siguin que siguin, són gent que saben el que ens havia passat. I coneixen els nostres costums. Algú del barri? Que ha notat alguna cosa? Algú que preguntés més del compte? El que sigui. Què en sap d'aquest xaval que treballa al mercat? Del Iago. Em sembla que té antecedents per robatori. Està net. Completament rehabilitat. En responc personalment. Això m'han dit. Però et pot estar prenent el pèl. No. El Iago ha deixat enrere aquesta merda. Li asseguro. Però l'has investigat? Li dic que el Iago no té res a veure. Ja els avisarem si hi ha res de nou. Molt bé. Bona tarda. Adéu.